Gina va decidir arreplegar-ho i va pensar que hi havia tres tipus de contenidor. Uno de color blau que serveix per a... Molt bé. Un altre de color groc que serveix per a... Làctics, els batuts. I un altre de color verd que serveix per al vidre. Doncs ara Alba agafarà diferents materials que ha portat i vosaltres heu de dir on l'ha de guardar. Per què? Molt bé. És una llauna. El verd és vidre, no és vidre. Per què el groc? És com si fos metall, així posa. Envasos de plàstic, metall i bric. Metall. És llauna, el groc. El groc. Molt bé.